Hola, bon dia. Gràcies a tots per estar aquí. Avui us hem convocat per parlar del desnonament del dimarts, dels 5 desnonaments que hi ha aquesta setmana a la ciutat, del desnonament del 25 de maig al carrer Oceà i de tots aquells desnonaments que no tenim controlats i que van en augment en aquesta ciutat. Aquests desnonaments són la punta de l'iceberg de tota la gent que es té que anar, perquè molta gent arriba al desnonament però molta gent abans se'n va, desisteix. I pensem que com a societat, com a ciutat, tenim que preguntar-nos si això és el que volem en la nostra ciutat, si aquesta manera d'actuar és la que deixarem que es normalitzi i del greu problema que tenim al pensar que, o al no pensar, per què s'està produint tots aquests desnonaments o totes aquestes marxes de la nostra ciutat, de la gent que ha construït a més la nostra ciutat i que no poden gaudir-la ni ells, ni els seus fills, ni ningú de la seva família. Qui se'n va de la nostra ciutat? És evident, no? Les persones que ja no poden pagar un preu de l'habitatge que és absolutament desorbitat i que és absolutament inhumà i fora de qualsevol lògica ja en relació a les persones i en relació a la vida mateixa. On està l'origen, no, d'aquest no puc pagar el lloguer, no puc pagar el meu habitatge? Qüestionem on està aquest origen. Com s'estan marxant aquestes persones i com ara les que encara lluiten per quedar-se, ja sigui perquè ho creuen així, ja sigui perquè no tenen altra alternativa, com se les està traient de la nostra ciutat, de les seves cases, amb una utilització dels cossos i forces de seguretat de l'Estat que són absolutament desproporcionades, que no estan pensades per fer aquesta feina i que no hauríem de normalitzar que la facin i com l'estan fent? Amb un ús de la força totalment desproporcionat, amb un ús de tècniques totalment il·legals, amb una situació que s'hauria de revisar i replantejar. Quan volem fer tot això? Va haver un primer desnonament amb els obert, sense data, que és totalment il·legal, amb utilització dels sarros el 25 de maig. El dimarts va haver el segon desnonament amb l'utilització dels sarros, d'uns sarros que molts de vosaltres vau veure que no estaven precisament molt controlats, i és el segon. El tercer, què farem? Buscarem com a societat millors maneres d'evitar que puguin actuar o direm ja prou? Jo no vull aquestes persones a la meva ciutat traient a les seves famílies de les seves cases. Quan ens està costant tot això? Quan costava l'operatiu del dimarts? Hi havia més de 5 furgones dels sarros? Hi havia un moment que van estar relevant-se cada 10 minuts, més de 10 arros per contenir a potser 30 persones que feia poc estaven assegudes a terra amb normalitat. Quant costa l'hora d'aquest operatiu? Quant està costant? No podem utilitzar aquests diners d'una millor manera? Volem que les persones que estan teòricament formades i haurien de formar-se millor encara per protegir els nostres drets i protegir-nos com a persones estiguin precisament fent tot el contrari al que tindrien que fer? I sobretot jo volia destacar el funcionament del sindicat de llogateres, el paper que ha tingut en aquests desnonaments, el paper que està tenint en aquesta ciutat, el gran paper que està tenint en aquesta ciutat, fent un acompanyament personalitzat a les famílies, un acompanyament de cada un dels casos, abans, durant i després dels desnonaments,
que permeten visibilitzar aquest problema. Si el sindicat de llogateres no s'hagués organitzat el dimarts o no s'hagués organitzat el 25 de maig, hagués passat desapercebut aquest desnonament, ningú parlaria. Visibilitzen un greu problema que a més, si com a societat tots i totes no fem alguna cosa, acabarem per tenir una societat totalment quasi militaritzada, on els arros, els Mossos, acabaran dient-nos quan tenim que estar, on, si podem seure o no en un lloc, o si tenim que marxar a casa o no, com va passar l'altre dia, i sobretot la tossudesa que tenen en continuar lluitant i ficant una brúixola perquè tots i totes no perdem el nord, no normalitzem aquesta situació, no pensem que no hi ha res a fer. És veritat que des de les administracions, ja us parlarà del Marco, tenim molt poques competències, però tenen menys competències aquests joves i aquestes joves, i no tan joves, que es fiquen a fer aquest acompanyament, que passen les nits intentant veure com protegir a les persones que volen desnonar, que passen el dia després en una assemblea a intentar donar suport, a donar-se suport mutu, que molta d'aquesta gent venia de treballar, va passar la nit, va estar allà i després tornava a treballar. Tenen molt més competències que tots nosaltres i penso que no tenim que normalitzar. I vosaltres ens feu d'altaveu, vau estar allí tots i totes i penso que és molt important la feina que feu. També es va intentar evitar aquesta feina. La meva denúncia a tota la vulneració de drets que es va intentar a l'altre dia, des del dret a la reunió, a la manifestació, a la defensa pacífica dels drets, a la llibertat de premsa. Un país sense llibertat de premsa és un país molt fotut i penso que no podem normalitzar això, que no es deixin fer tampoc la vostra feina. Gràcies als companys que estaven a dins gravant, que van evitar segurament que hagués molt més persones amb ferides o amb cops, perquè la premsa vau fer un treball aquest dia, per mi, molt important, i no només defensàveu el vostre treball, sinó al final defenseu una mica que els drets es defensin i es respectin amb la vostra, fent transparent tot això que està passant. I res, jo ho deixo. Això és nostre? Ah, vale. Bueno, bon dia a tots i totes. Com deia Lourdes, no? Avui sí que estem aquí perquè realment volem comunicar que vivim aquesta situació que està passant a la ciutat amb molta preocupació i angoixa. Sabem que és una situació que és estructural, la coneixem perquè evidentment afecta a tot el territori, som coneixedors evidentment de la situació, per exemple, que pateixen zones com l'àrea metropolitana o com Barcelona mateix, que viu situacions de desnonaments violents gairebé cada dia i arreu dels seus barris. Creiem que això és una sagnia i és una hemorràgia i s'ha d'aturar. O sigui, això no pot durar un dia més i, com deia la Lourdes, no podem normalitzar un dia més estar veient vídeos de tot arreu de com rebenten portes a les forces de seguretat per fer fora gent vulnerable i encara que no sigui gent vulnerable de les seves cases. També volem aprofitar avui per denunciar també una contradicció amb la que estem una mica inserits als ajuntaments, no? Som la primera administració per a la gent, no? A la primera administració a qui la gent s'hi adreça amb les seves problemàtiques i de fet en aquesta casuística és la que més mancada està d'eines per fer front a una problemàtica que de fet és estructural. I per què és estructural la problemàtica amb la que ens enfrontem? Primer, per l'especulació del mercat immobiliari i totes les conseqüències que provoca, no? La pressió especulativa provoca tots aquests processos de pèrdua d'habitatge a moltes i moltes famílies de la ciutat i del territori, i segon, per una situació on l'habitatge està absolutament desregulat. L'habitatge està considerat com un bé més de mercat i això provoca aquesta esfera especulativa que al final les últimes conseqüències que té és persones desnonades i fetes fora a casa seva o expulsades dels llocs on viuen, veient-se forçades a marxar també
de la seva ciutat. No? Són dos elements fonamentals que impedeixen que es garanteixi aquest dret a l'habitatge i és una contradicció principal amb la que ens trobem els ajuntaments a l'hora d'entomar aquestes situacions d'emergència. Com deia, no? Els municipis, en aquest sentit, no tenim les eines suficients per fer front a aquesta hemorràgia de pèrdua de l'habitatge i que ens fa patir, de fet, que cada vegada vagi a més. I si, de fet, les administracions superiors a nosaltres se'n volen, pel que sembla, desentendre de la gestió d'aquesta pèrdua d'habitatge constant a tots els municipis del país, doncs com a mínim exigim que se'ns doti dels recursos necessaris per poder entomar-ho des dels municipis, des de l'atenció primera i comunitària als nostres veïns i veïnes a aquestes situacions de risc de pèrdua d'habitatge. També, però, m'agradaria esmentar que el nostre compromís a nivell local és ferm amb la defensa del dret a l'habitatge. Durant aquests 3 anys hi hem posat tot el que teníem a l'abast i més. També som conscients que hem viscut una situació complexa de 2 anys de pandèmia i, tot i així, hem consolidat un equip d'habitatge que cada cop doncs, atén a més gent. Tenim una mesa d'emergències per tractar aquestes qüestions, tots aquests casos que passen per allà per poder-los avaluar i poder-los també atendre. Hem creat projectes específics per garantir habitatge, com el programa Primera Llar que atén a Sense Llarisme, el programa Pisos o Llars Compartides. Vam ja fer instaurar fa un temps el punt d'assessorament i mediació al lloguer també per buscar aquesta corresponsabilització en els propietaris. No? Sembla que als rendistes o als grans propietaris ningú els demana res. Ningú es responsabilitza de res, però al final la seva acció genera unes conseqüències en les classes populars i en les persones segurament que menys tenen, que les aboca aquestes pèrdues d'habitatge. No? Llavors també creiem que cal posar, que cal que posin de la seva part i segurament les administracions han de fer molt més perquè els rendistes posin de la seva part. També hem modificat el reglament que permet accedir als pisos públics perquè incloguin les persones en situació administrativa irregular i també hem augmentat del 10 al 25% els pisos d'emergència social. Estem fent tot el que està a les nostres mans a nivell de municipi, a nivell d'administració local, però és evident que hi ha una contradicció que és estructural i que creiem que necessitem moltes més eines i recursos. No? Per això també avui estem aquí i amb el Xavi, amb el company diputat del Parlament, per emplaçar també i exigir de fet al govern de la Generalitat que desplegui un marc legislatiu que empari a les classes populars, no que ens empari als ajuntaments, no? Que empari les classes populars perquè al final són les que estan patint les conseqüències d'aquest mercat immobiliari absolutament desregulat i que faci, per exemple, efectiva doncs, la llei antidesnonaments, que la doti de recursos, que es pugui desplegar realment, no? Que els municipis tinguin recursos per poder-la fer efectiva i que aturin d'una vegada ja els desnonaments arreu del país i que hi posin alternatives. No? Volem i necessitem, no és una qüestió de voluntat, sinó de necessitar recursos i no paraules al vent. Passo la paraula ara al Xavi, el nostre company diputat al Parlament. Bé, bon dia. Algunes qüestions. Durant el 2021 es van produir vora 15.000 llançaments arreu dels països catalans, uns 9.000 al Principat. El primer trimestre del 2022 aquests desnonaments han augmentat en xifres astronòmiques, un 10, un 15 o un 20% respecte a l'any anterior. Per tant, estem parlant d'unes dades gravíssimes i d'una situació d'emergència que no s'aborda des d'aquesta emergència i que sobretot que no s'aborda des del sentit comú. Perquè és obvi i és de sentit comú i és d'un sentit majoritari a la societat catalana que no es pot desnonar famílies, sobretot vulnerables, però que no es pot garantir el dret a l'habitatge mentre hi hagi pisos buits i, per tant, ens sembla que és absolut sentit comú que això no pot passar i que no podem tenir pisos buits, no podem tenir cases buides, com passa arreu del nostre país, mentre hi ha persones que no poden disposar d'un habitatge digne. Dit això, sembla que el govern català no té interès ni en complir ni en fer complir les seves pròpies lleis. Com comentaven abans els companys, hi ha una llei aprovada al Parlament que va ser tombada pel Tribunal Constitucional per una qüestió de forma i que es va tornar a aprovar fa uns mesos, en la qual s'obliga als grans propietaris, per tant, a entitats jurídiques i a persones amb més de 10 pisos, quan es troben amb famílies vulnerables als seus pisos, a facilitar un lloguer social.
Això veiem que en aquest cas a Sant Cugat no es va complir, això vam veure com la setmana passada a Nou Barris no es va complir, i això estem veient dia a dia i setmana rere setmana com aquesta llei no es compleix. I qui no la compleix? Doncs ni els jutjats, ni el propi govern, perquè el propi govern contra aquesta pròpia llei que ha regulat i que ha legislat envia els Mossos. Per tant, ens trobem en un incompliment i en un compliment de la llei per part del govern que pròpiament ha aprovat. Això ens sembla flagrant i una contradicció increïble, i més quan alhora es diu que no es pot deixar d'aplicar la llei Mordassa i que per tant no es pot deixar de sancionar a les persones que, per exemple, aturen desnonaments perquè així ho diu la llei. En què quedem? S'ha de complir la llei sempre o no s'ha de complir la llei sempre? Només pel que ens interessi? Què veiem davant d'aquesta contradicció que ens sembla flagrant? Que el govern, un cop més, es posa al costat dels forts contra els febles. I malauradament aquesta és la política que està desplegant el govern català en matèria d'habitatge. Veiem també uns protocols, no?, i uns canvis en els protocols de desnonaments que se'ns prometia o que se'ns deia que garantirien evitar els desnonaments de famílies vulnerables, i això tampoc està passant. I alhora veiem també, com es va també anunciar públicament, que no s'aplicaria la llei Mordassa quan vulnerés el dret a manifestació, i segueixen arribant sancions i es segueix sancionant a les persones que estan intentant garantir un dret que és obligació del govern que sigui garantit, que és el dret a un habitatge digne. A partir d'aquí, una conclusió o un element breu és, mentre aquest govern no es posi al costat dels febles, mentre aquest govern no es posi al costat del dret a un habitatge digne i segueixi al costat dels forts, no es podrà resoldre una qüestió estructural en un sistema capitalista, en una situació on l'habitatge es considera un bé de mercat i no un dret, la problemàtica de l'habitatge. I mesures i propostes i eines n'hi ha i s'han de dur fins a les darreres conseqüències. I aquesta és la responsabilitat del govern. I això és senzill de fer. S'han de regular els preus de l'habitatge. S'ha d'impedir que es desnoni a famílies vulnerables en pisos en mans de fons voltors. S'ha de garantir que aquests fons voltors facin aquest lloguer social, i alhora s'ha de deixar de sancionar a les persones que estan intentant garantir un dret fonamental quan és el dret a un habitatge, quan l'administració, quan el govern no ho fa. I no fer-ho diu molt de quines són les polítiques, de quines són les prioritats i de quines són les voluntats del govern, que quan cal aplica la llei amb tota la duresa necessària en altres àmbits, i en un àmbit com aquest, que és un àmbit d'absolut consens social, un àmbit d'absoluta necessitat, en canvi no ho fa. Jo ho deixo aquí, qualsevol qüestió. No sé si tenen alguna pregunta. No sé si davant l'augment de desnonaments que ja s'ha guardat ara mateix, el govern torna a posar sobre la taula l'opció de sancionar propietaris que porten més de 2 anys en pisos buits o utilitzar aquests pisos amb un objectiu social o bueno, de fet és una qüestió, l'element de tenir capacitat sancionadora és una competència que com a ajuntament ja, no per la casuística d'ara, sinó ja durant aquest mandat hem estat explorant la possibilitat de desplegar-la, justament, no? Però també quan demanem més recursos per poder ser efectius a les administracions locals amb aquest tipus de qüestions, també ens referim a això, no? Que els municipis normalment poden no estar dimensionats per poder tenir aquesta capacitat sancionadora, però no és algo que deixem d'explorar i que deixem de treballar. De fet, és l'element sancionador en aquest sentit. Veiem que és l'única manera de corresponsabilitzar els grans propietaris en aquest sentit per fer-los partíceps de no generar conseqüències nefastes per la comunitat. Per tant, hi seguim. Concret del desnonament d'aquesta setmana al carrer Indústria, on es va identificar la tinenta d'alcaldia per part dels Mossos d'Esquadra i haver-hi lesions lleus, en aquest cas, si hi ha aquesta denúncia. Doncs no he presentat denúncia per aquesta actuació. De fet, el que espero és que m'arribi la denúncia a mi, segons les diverses advertiments que vaig rebre. No he presentat denúncia, perquè penso que és que per mi la denúncia greu, o sigui, no és el fet de que a mi em fessin, em pellisquessin quan intentaven treure, perquè, o quants
companys del sindicat han rebut cops de porra o han estat maltractats. No, és que el tema, a mi la denúncia és la de, sobretot és la de la utilització dels cossos de seguretat d'Estat per fer aquesta feina, el descontrol moltes vegades dels efectius que venen, i no normalitzar, perquè no estan per això. No estan per això, estan per protegir-nos. Per protegir-nos de que ens treguin de la nostra casa d'una manera il·legal, i no precisament per ajudar a que es faci això. Entre dos drets o dos béns jurídics, com pot ser la propietat, el dret a cobrar un lloguer com a propietari, i el dret a la vivenda, a l'habitatge, a tenir un lloc on desenvolupar la teva vida, està molt clar quin dels drets s'ha de protegir més, a qui se li dona prioritat, no? I és això el que tenim que denunciar. Els meus blaus, home, és important en el sentit de que no podem ni normalitzar ni deixar sense perseguir una utilització de la força totalment il·legal, no? Però en aquest moment jo penso que el focus tenim que ficar-nos realment on està el problema. I com a partit o com a part del govern es demanarà o s'ha demanat explicacions de l'operatiu a Mossos? Jo no ho sé encara, perquè clar, això va ser el dimarts vam estar tot el dia una mica amb aquest tema, i no hem tingut oportunitat de reunir-nos com a govern. Sí que com a CUP pensem que tenim que replantejar-nos les accions que com a govern volem dur a terme, no? I com a ajuntament, no només nosaltres, és que el dilluns al ple de l'Ajuntament tots els grups polítics pràcticament es van posicionar a favor del dret a l'habitatge, de mostrar el seu rebuig a segons quines pràctiques. Llavors, què fem com a ajuntament? No només com a govern, com a ajuntament de la ciutat. Què fa la nostra ciutat? No? I això tenim que replantejar-nos. Encara hi ha camí per recórrer. Jo penso que tenim que interpel·lar els jutges, els col·legis d'advocats, els col·legis de procuradors, a la Conselleria d'Interior. No podem, com a ajuntament, ni com a govern, ni com a ajuntament, permetre'ns que això continuï. No a la nostra ciutat i, per extensió, no a la resta de ciutats. En tot cas, sí que creiem que és pertinent demanar explicacions a Mossos per aquesta actuació en concret, sobretot en el moment en què l'hem viscut a primera persona. Insistim que cal agafar la xarxa d'un dia per demanar explicacions cada minut, no? Però en aquest cas també és algo que sí que farem. Sí, sí, Mossos em deien concretament, nosaltres venim aquí a fer la nostra feina. Jo també estava allà intentant fer la meva feina, intentava mirar com una família es va desnonar i com comença tot l'operatiu policial sense la comitiva judicial, amb una desproporció, amb una utilització de la força que no tocava, i tot això, vull dir que ja, jo també estava fent la meva feina i que crec que la tinc que fer així, no? I fer la feina per fer alguna cosa després, clar, i intentar evitar que això es torni a produir és el primer, i alhora intentar evitar que les persones arribin, les famílies arribin en aquest punt en què el que toca és intentar paralitzar el desnonament. No, molt abans tenim que intentar actuar també. Aquesta mirada de denúncia que hem fet arran d'aquests dos últims casos grans polèmics aquí a la ciutat, aquesta visió de denúncia és compartida també amb els altres dos partits de govern, no sé si heu tingut l'ocasió de parlar-hi, i més en el sentit de la consolidació d'aquest govern, no? Que es va fixar un dels objectius era el tema de l'habitatge, i això està directament relacionat. Això t'hauré de preguntar als altres partits de govern. Nosaltres en aquest tipus de situacions ho tenim claríssim, llavors també per això hem volgut fer aquest posicionament públic, no? Creiem que s'estan aguditzant aquest tipus de casos de violència i vers el que seria el dret a l'habitatge, que com explicava no és efectiu, per tant nosaltres ho tenim claríssim. Volíem fer aquesta denúncia, volem demanar exigències a tothom que creiem que les té, i ho hem explicat, i en aquest cas els altres partits de govern no podem parlar per ells tampoc. A veure, no hem tingut aquest debat respecte als casos concrets que fan elevar el debat a això que s'ha de barallar.
però jo estic segura que els companys de govern segurament pensen de la mateixa manera, perquè si no tenim un problema com a ciutat. I no només els companys de govern, repeteixo, tots els grups del ple i en realitat tots els partits polítics que estan representant a qualsevol sensibilitat ciutadana. No crec que cap ciutadà de la nostra ciutat vegi amb alegria com està passant això. Vull preguntar-vos què ha passat en la llista de pisos d'emergència, perquè fa uns mesos es deia que Sant Cugat no tenia ni llista d'espera, que era dels pocs municipis que quan es demanava anava més àgil. I ara en els dos últims desnonaments la resposta de les afectades és trigarem mesos a tenir. Això és perquè, o sigui, el que es fa és garantir un recurs residencial temporal fins que no es troba una altra solució, i a vegades no és tan àgil com ens agradaria a totes les parts, evidentment. Un recurs temporal residencial no és, evidentment, la solució, ho sabem de sobres també perquè són casuístiques molt, molt delicades, però és veritat que aquests pisos, a vegades, quan si surt una família s'han de tornar a adequar, llavors requereix a vegades d'algun temps d'espera. No hi ha un ventall ara mateix de mesos que puguem dir, però es garanteixen recursos residencials temporals fins que es pugui donar una alternativa habitacional en aquest sentit. Dèieu abans de començar que hi havia com una trentena d'identificats, no sé si puc parlar amb ells, si segur que és el possible recorregut d'això, si és una sanció, si pot arribar a judici. Bé, no ho sabem, no sabem si arribarà, si després de la identificació es produirà algun tipus d'acció. Els companys d'Alerta Solidària ja han contactat amb nosaltres per estar atents al que pugui passar, i nosaltres al costat de totes les persones que han estat identificades, que el que feien era exercir el seu dret de reunió, de manifestació i de protesta pacífica i de desobediència pacífica. Vull dir, això és un dret, és que això és un dret que tenim com a societat, com a persones, i aquest dret és un dret constitucional dels d'alta protecció. Llavors, si arriba cap denúncia per identificar aquests companys, intentarem estar al seu costat, sens dubte. I ens preocupa que facin servir, òbviament, la llei Mordassa, doncs el Travi també ho explicava, no? Aquestes denúncies serveixen per desactivar absolutament la capacitat de resposta popular quan ja és l'última manera de garantir el dret a l'habitatge, no? Llavors sí que ens preocupa si hi ha una trentena d'identificacions, que això no sigui una multa molt elevada, que l'únic objectiu que persegueix és desactivar el moviment de l'habitatge, en aquest cas aquí a Sant Cugat. Llavors això, evidentment, és una preocupació, ha passat en altres situacions, i que a Barcelona és un exemple claríssim. Llavors, en això també està atents i donar el nostre suport. Un parell de preguntes. La primera és si teniu dades de la magnitud de la tragèdia dels desnonaments de Sant Cugat, perquè nosaltres no tenim accés, jutjats no facilita aquest tipus de dades, i si a través de l'Ajuntament i de serveis socials podeu donar una xifra més o menys. I la segona, si hi ha previsió, moltes vegades les famílies desnonades es queixen que l'alternativa habitacional és fora del municipi, que al final està esmarcant també una mica, no?, l'entorn d'aquestes persones, no?, que viuen, i en molts casos viuen des de fa molt temps a la ciutat. No sé si és un aspecte que també com a ajuntament o com a proposta de grup municipal es vol treballar. Sí, començant per la darrera, en general i per sistema, l'alternativa habitacional temporal, aquesta de la que parlem, es dona al municipi, perquè evidentment entenem que no es poden trencar altres llaços de més, no? Com ja és una situació de vulnerabilitat extrema a la pèrdua de l'habitatge habitual, tots aquells circuits que pugui tenir aquesta persona o la família al municipi mateix. Per tant, això és prioritari. Pot ser que en casuístiques concretes no hi hagi llocs al municipi on poder allotjar temporalment aquestes persones. Quan passen casuístiques aquestes, les treballadores de l'àmbit de serveis socials busquen tot tipus d'alternatives 24/7 per tenir alguna cosa el més a prop possible, i a la que hi hagi algú també lliure al municipi hi és, però
Aquest és un recurs temporal fins que aquestes persones o famílies que hagin patit aquesta situació puguin anar a un pis d'emergència social, que és el que dona una estabilitat real i al municipi, perquè tots aquests pisos sí que són al municipi, en aquestes famílies. No? I sobre les dades desnonament, no puc dir ara un conteig clar, el que sí que sabem és que és una tendència que ens està anant a l'alça i del qual som una excepció. No? De fet, el mateix dia del desnonament d'Oceà Glacial ja us vam dir en premsa, no?, que a banda que hi havia 5 per aquella setmana, aquesta setmana també en sabem, a més d'aquí del carrer Indústria, altres 5, i això és el que ens arriba també a nivell de serveis socials. Moltes vegades situacions d'aquest tipus ni tan sols arriben, passen absolutament invisibilitzades i per tant la dada podria ser encara major. No? Molt bé, doncs res, ho deixem aquí i gràcies.